En el cas de Manlleu, la potabilitzadora d'Osona Sud es va veure compromesa en la seva captació, va haver-hi una avaria important que va fer que estiguéssim algunes hores sense subministrament d'aigua. I de seguida l'equip professional de Sorea s'hi posa a treballar per intentar solventar aquest problema. En molt poc temps es van activar tots els mecanismes que preveiem d'emergències i va haver-hi, diguéssim, en tot moment molta transparència amb tot el que estava passant en cada moment. I això va fer que poguéssim actuar amb molta celeritat i que els municipis es veiessin acompanyats pels nostres tècnics i els nostres operaris i el nostre departament de clients. I l'endemà al dematí, a les 7, quarts de 8 del dematí, pràcticament l'aigua s'havia restablert a tota la ciutat. La potabilitzadora d'aigües d'Osona és d'última tecnologia, és nova, té molta capacitat, ja va ser ampliada fa molt poc en la seva captació i va ser una qüestió, diguéssim, sobrevinguda, que vam haver d'actuar conjuntament amb els operaris i tècnics d'aigües d'Osona i els de Sorea. El que es va fer és reparar l'avaria que impedia que es subministréssim aigua potable no només a Manlleu, sinó a 14 o 15 subministraments més d'Osona. Ens vam intercanviar missatges, trucades, ens anàvem posant al dia de tots els incidents que s'anaven produint i bé, estem satisfets de la professionalitat, de la celeritat amb què es va treballar i entenc que la ciutadania també n'està satisfeta.